Bon dia, nois i noies. Com us trobem molt a faltar, se'ns ha acudit proposar-vos un repte. Per fer-ho necessiteu papers o cartolines, alguna palleta, boles de diferents tipus que tingueu per casa i washi tape o cinta aïllant d'algun color també, d'acord? A veure si us animeu. Si ho feu, ens podeu enviar alguna foto o algun vídeo per poder-vos veure. Ànims! Molts ànims i ens veiem aviat!